Els jutges de la final seran. Les juges de la finale seront. The judges of the final will be. Los jueces de la final serán. Jutge número 1. Eldon Charles Godfrey. Canadá. Jutge número 2. Humberto Troncoso, Colombia. Jutge número 3. Ricardo Camacho, España. Jutge número 4. Toshio Otsubo, Japó. Jutge número 5. Eberhard Bade, Alemanya. Jutge número 6. Toivo Hoffman, Suècia. Jutge número 7. Rob Stewart, Zimbabwe. Jutge àrbit de la competició, José Luis Hidalgo, Espanya. I el jutge assistent, Pil Jong Lee, Corea. Comença la primera ronda de salts. Le premier tour de plongeon va commencer. The first round of dives will now begin. Se inicia la primera ronda de saltos. Joana Voicu, Rumania, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 37,44. Vininka Allo, Austràlia, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 31,20. April Adams, Austràlia, 103B, Carpat. Thank you.
Puntuació del salt 37.92. Verónica Ribot, Argentina, 103B, Carpat. Puntuació del salt 31.68. Hayley Allen, Gran Bretanya, 103B, Carpat. Puntuació del salt 35.52. Inga Afonina, equip unificat, 103B, Carpat. Puntuació del salt 39.36. Jinhong Zhu, Xina, 403B, Carpat. Puntuació del salt 48.
Estats Units, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 37-92. Maria José Alcalá, Mèxic, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 34-56. Elena Mirochina, equip unificat, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 37-44. Mary Ellen Clark, Estats Units, 103B, Carpat. Puntuació del salt, 37-92. Mingxia Fu, Xina, 403B, Carpat.
Puntuació del salt, 48 en 60. La classificació de la prova, un cop acabada la primera ronda de salts, està indicada al marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le premier tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the first round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la primera ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Ay, cómo sudo. Comença la segona ronda de salts. Le deuxième tour de plongeon va commencer. The second round of dives will now begin. Se inicia la segunda ronda de saltos. Ioana Voicu, Romania, 403B, Carpat. Puntuació del salt, 47 en 40. Vininka Arlou, Austràlia, 403B, Carpat. Puntuació del salt, 41 en 40. April Adams, Austràlia, 403B, Carpat.
Puntuació del salt, 42. Verónica Ribot, Argentina, 403B, Carpat. Puntuació del salt, 43-80. Ailey Allen, Gran Bretanya, 403B, Carpat. Puntuació del salt, 42-60. Inga Afonina, equip unificat, 403B, Carpat. Puntuació del salt, 43-80. Jingon Zhu, Xina, 103B, Carpat. Thank you.
Puntuació del salt, 36. Ellen Owen, Estats Units, 5.132 de lliure. Puntuació del salt, 49.14. Maria José Alcalá, Mèxic, 403 B, Carpat. Puntuació del salt, 46.20. Elena Miroshina, equip unificat, 403 B, Carpat. Puntuació del salt, 48. Mary Ellen Clark, Estats Units, 403 B, Carpat.
Puntuació del salt, 43-20. Mingxia Fu, China, 103-B, Carpat. Puntuació del salt, 37-44. La classificació de la prova, un cop acabada la segona ronda de salts, està indicada en el marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le deuxième tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the second round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la segunda ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comença la tercera ronda de salts. Le troisième tour de plongeon va commencer. The third round of dives will now begin. Se inicia la tercera ronda de saltos. Joana Boicu, Rumanía, 5132D, lliure. Puntuació del salt, 47-25. Vininka Arlou, Austràlia, 301B, Carpat. Thank you.
Puntuació del salt 37.05. April Adams, Australia, 301B, Carpat. Puntuació del salt 46.17. Verònica Ribot, Argentina, 301B, Carpat. Puntuació del salt 39.33. Hayley Allen, Gran Bretanya, 301B, Carpat. Puntuació del salt 32.49. Inga Afonina, equip unificat, 612B, Carpat.
Puntuació del salt 43 amb 89. Xingon Zhu, Xina, 301B, Carpat. Puntuació del salt 39 amb 90. Puntuació del salt 24 amb 51. Maria José Alcalá, Mèxic, 301B, Carpat. Puntuació del salt 41 amb 61. Elena Miroxina, equip unificat, 301B, Carpat.
Puntuació del salt 34-77. Mary Ellen Clark, Estats Units, 201A, estirat. Situació del salt 46-74. Mingxia Fu, Xina, 5.132 de lliure. Puntuació del salt 45-36. La classificació de la prova, un cop acabada la tercera ronda de salts, està indicada al marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le troisième tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the third round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la tercera ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comienza la cuarta ronda de saltos. Le quatrième tour de plongeon va commencer. The fourth round of dives will now begin. Se inicia la cuarta ronda de saltos. Joana Voicu, Romania, 301B, Carpat. Thank you.
Puntuació del salt, 25-08. Vininka Arlow, Australia, 5132 D, lliure. Puntuació del salt, 42-21. April Adams, Austràlia, 5132 D, lliure. Puntuació del salt, 42-21. Verònica Ribot, Argentina, 5231 D, lliure. Puntuació del salt, 47-88. Hayley Allen, Gran Bretanya, 5231 D, lliure.
Posició dorsal 39-06. Inga Afonina, equip unificat, 5.231 de lliure. Situació del salt, 45-99. Jingrong Zhu, Xina, 5.132 de lliure. Situació del salt, 49-77. Ellen Owen, Estats Units, 403, B, Carpat. Situació del salt, 53-40. Maria José Alcalá, Mèxic, 5.132 de lliure.
puntuació del salt 45-36. Elena Miroshina, equip unificat, 5.132 D, lliure. Situació del salt, 47-88. Mary Ellen Clark, Estats Units, 5.132 D, lliure. Puntuació del salt, 48-51. Mingxia Fu, Xina, 301 B, Carpat. Puntuació del salt, 47-88. La classificació de la prova, un cop acabada la quarta ronda de salts, està indicada al marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le quatrième tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the fourth round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la cuarta ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comienza la cinquena ronda de salts. Le cinquième tour de plongeon va commencer. The fifth round of dives will now begin. Se inicia la quinta ronda de saltos. Joana Voicu, Rumania, 614 B, Carpat.
Puntuació del salt 51-12. Fininka Arlow, Austràlia, 5.235D, lliure. Puntuació del salt 56-28. April Adams, Austràlia, 105B, Carpat. Puntuació del salt 45-54. Verònica Ribot, Argentina, 205B, Carpat. Puntuació del salt 65-25. Hayley Allen, Gran Bretanya, 405B, Carpat.
Puntuació al salt 51-24. Inga Afonina, equip unificat, 107C, encongit. Puntuació del salt 57-51. Jinhong Zhu, Xina, 305C, encongit. Puntuació del salt 55-08. Ellen Owen, Estats Units, 405B, Carpat. Puntuació del salt 64-68. Maria José Alcalá, Mèxic, 107B, Carpat. Puntuació del salt 68-40.
Elena Miroshina, equip unificat, 107B, Carpat. Puntuació del salt, 58-50. Mary Ellen Clark, Estats Units, 107C, encongit. Puntuació del salt, 55-89. Mingxia Fu, Xina, 5.237D, lliure. Situació del salt, 69-12. La classificació de la prova, un cop acabada la cinquena ronda de salts, està indicada al marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le cinquième tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la quinta ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comienza la sisena ronda de saltos. Le sixième tour de plongeon va commencer. The sixth round of dives will now begin. Se inicia la sexta ronda de saltos. Joana Voicu, Romania, 405B, Carpat.
Puntuació del salt 56-28. Vininka Arlow, Austràlia, 205C, encongit. Puntuació del salt 50-22. April Adams, Austràlia, 405C, encongit. Puntuació del salt 50-25. Verònica Ribot, Argentina, 305C, encongit. Puntuació del salt 46-17. Hayley Allen, Gran Bretanya, 107C, encongit. Thank you.
Puntuació del salt 30.78. Inga Afonina, equip unificat, 405B, Carpat. Puntuació del salt 62.16. Jinghong Zhu, Xina, 107B, Carpat. Puntuació del salt 62.10. Ellen Owen, Estats Units, 107C, encongit. Puntuació del salt 42.93. Maria José Alcalá, Mèxic, 205B, Carpat.
Puntuació del salt 33.06. Elena Miroshina, equip unificat, 407C, encongit. Puntuació del salt 55.68. Mary Ellen Clark, Estats Units, 305C, encongit. Puntuació del salt 65.61. Mingxia Fu, Xina, 107B, Carpat. Puntuació del salt 66.60. La classificació de la prova, un cop acabada la sisena ronda de salts, està indicada al marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le sixième tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the sixth round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la sexta ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comienza la setena ronda de saltos. Le septième tour de plongeon va commencer. The seventh round of dives will now begin. Se inicia la séptima ronda de saltos. Joana Voicu, Romania, 107C, encongit.
Puntuació del salt 51-03. Vininka Arlou, Austràlia, 405B, Carpat. Puntuació del salt 57-12. Arbrel Adams, Austràlia, 205B, Carpat. Puntuació del salt 29-58. Verònica Ribot, Argentina, 107B, Carpat. Puntuació del salt 48-60. Ellie Allen, Gran Bretanya, 5.235D, lliure.
Puntuació del salt 48-72. Inga Afonina, equip unificat, 205B, Carpat. Puntuació del salt 45-24. Jinghong Zhu, Xina, 207C, encongit. Puntuació del salt 72-25. Ellen Owen, Estats Units, 205B, Carpat. Puntuació del salt 55-68. Maria José Alcalá, Mèxic, 5.235D, lliure.
Situació del salt, 63-84. Elena Miroshina, equip unificat, 614-B, Carpat. Situació del salt, 55-44. Mary Ellen Clark, Estats Units, 407-C, encongit. Situació del salt, 39-36. Mingxia Fu, Xina, 207-C, encongit. Situació del salt, 80-19. La classificació de la prova, un cop acabada la setena ronda de salts, està indicada en el marcador electrònic. Le classement de l'épreuve après le 7e tour de plongeon est indiqué sur le tableau d'affichage. The standings after the 7th round of dives are displayed on the scoreboard. La clasificación de la prueba, una vez finalizada la séptima ronda de saltos, está indicada en el marcador electrónico. Comienza la vuitena y darrera ronda de saltos. Le huitième et dernier tour de plongeon va commencer.
8th and final round of dives will now begin. Se inicia la octava y última ronda de saltos. Joana Voicu, Rumanía, 5152 de lliura. Puntuació del salt, 54 amb 27. Vininka Arlou, Austràlia, 107B, Carpat. Puntuació del salt, 50 amb 40. April Adams, Austràlia, 5.235 de lliure. Puntuació del salt, 48 amb 72. Verònica Ribot, Argentina, 405B, Carpat.
Puntuació del salt, 61 amb 32. Hayley Allen, Gran Bretanya, 614B, Carpat. Puntuació del salt, 37 amb 44. Inga Afonina, equip unificat, 5.237 D, lliure. Puntuació del salt, 60 amb 48. Jinghong Zhu, Xina, 407 C, encongit. Puntuació del salt, 37 amb 44. Ellen Owen, Estats Units.
del Sol, 63 amb 84. Maria José Alcalá, Mèxic, 405B, Carpat. Puntuació del salt, 61 amb 32. Elena Miroshina, equip unificat, 5.237D, lliure.
Situació al salt, 66 en 24. Le classement final de l'épreuve de haut vol dames est indiqué sur le tableau d'affichage. The final classification of the women's platform diving event is displayed on the scoreboard. La clasificación final de la prueba de palanca femenina está indicada en el marcador electrónico. A continuació es celebrarà la cerimònia de proclamació de les vencedores de la prova de salt de palanca femení. Dans quelques instants, vous pourrez assister à la cérémonie des vainqueurs de cette épreuve. The victory ceremony for this event will begin in a few moments. Dentro de unos breves instantes vamos a proceder a la ceremonia de proclamación de la cerimònia de los vencedores de la prueba de salto de palanca femenina.
de proclamació de les vencedores de la prova de palanca femenina. Cérémonie des vainqueurs de l'épreuve de haut vol dames. Victory ceremony of the women's platform diving. Ceremonia de proclamación de las vencedoras de la prueba de palanca femenina. Les medalles seran lliurades pel senyor Ze Liang He del Comitè Olímpic Internacional, acompanyat per el senyor Antonio Mariscal, membre de la Federació Internacional de Natació Amateur. Les médailles seront remises par monsieur Ze Liang He du Comité International Olympique, accompagné de monsieur Antonio Mariscal de la Fédération Internationale de Natation Amateur. The medals will be presented by Mr. Ze Liang He of the International Olympic Committee, accompanied by Mr. Antonio Mariscal of the International Amateur Swimming Federation. Las medallas serán entregadas por el señor Ze Liang He del Comité Olímpico Internacional, acompañado del señor Antonio Mariscal, miembro de la Federación Internacional de Natación Amateur. Campiona olímpica i medalla d'or representant a la República Popular de Xina. Championne olympique et médaille d'or représentant la République Populaire de Chine. Olympic champion and gold medalist representing the People's Republic of China. Campeona olímpica i medalla d'oro representando la República Popular de la Xina. Mingxia Fu. Segona i medalla de plata representant a Rússia. Deuxième et médaille d'argent représentant la Russie. Second place and silver medalist representing Russia. Segunda i medalla de plata representando a Rússia. Elena Miroshina.
Tercera y medalla de bronce representant als Estats Units d'Amèrica. Troisième et médaille de bronze représentant les États-Unis. Third place and bronze medalist representing the United States of America. Tercera y medalla de bronce representando a los Estados Unidos de América, Mary Ellen Clark. I ara sentirem l'himne nacional de la República Popular de la Xina. Nous allons maintenant écouter l'hymne national de la République Populaire de Chine. We will now listen to the national anthem of the People's Republic of China. A continuación escucharemos el himno nacional de la República Popular de China.